Avui a la secció d'entrevista parlarem del Festival Protesta, el certamen de cinema crítica social que torna a Vic, consolidat com un referent del cinema compromès i transformador. Després d'una inaturada per repensar el seu format i la seva essència, el festival ha tornat amb noves idees i propostes. Enguany, el Protesta centra la seva mirada en la conspiranoia i els relats de l'extrema dreta, amb una programació que convida a la reflexió i al debat. Per parlar-ne de tot això ens acompanyen Àngel Amargant, coordinador artístic i de programació al llargmetratge, i Josep París, director de Sonogal, una de les pel·lícules que també es projectarà en aquest festival. Bona tarda als dos, bon dia. Bon dia. Bon dia. Molt bon dia als dos. Àngel, coordinador artístic i de programació a llargmetratges. Quant temps portes més o menys en el festival? És als inicis? Doncs 12 anys. 12 anys ja, eh? Ha plogut des de llavors. Sí, hi ha caigut tormenta i neu i de tot. En aquesta edició del 2025 té com eix, com anunciàvem, l'eix central és la conspiranoia, els relats de l'extrema dreta. Per què ara aquesta temàtica? Bé, la temàtica engloba les activitats que no les pel·lícules. Per deixar-ho clar, les pel·lícules van de temàtiques socials múltiples, diverses, i perquè en el Protesta ens agrada posar temàtiques que no s'hagin parlat molt o donar-li la volta a les temàtiques, i ara mateix que estem vivint un ascens de l'extrema dreta que realment fa por i que cada cop compra més gent, l'extrema dreta té diverses maneres d'arribar al mainstream, per exemple, no? a la gran població. I una de les formes que té són les conspiranoies, que no conspiracions, que quedi clar que hem tingut certa polèmica ja amb el festival. De conspiracions n'han ocorregut durant tota la història, n'hi han hagut que són certes. Les conspiranoies són conspiracions que no es basen en cap prova, en cap base científica, i que diuen que darrere hi ha poders ocults, etc. I que es propaguen amb molta facilitat, doncs, perquè són com contes que acaben sent sexis, no? Molt fàcils de propagar, i que sobretot el perill és que creen molta desconfiança cap a les institucions públiques, cap als periodistes, cap a la medicina, etc. I quin paper juga l'espectador en aquest festival, llavors? L'espectador que conegui les conspiranoies doncs vindrà a informar-se més, però com hem dit, estem encantadíssimes que vinguin terraplanistes, antivacunes, etc., a debatre, a parlar-ne, i crec que nosaltres el festival el fem per posicionar-nos en contra de les teories conspiranoiques, que no de les persones, per suposat, i senzillament doncs, intentem a través de xerrades, també alguna pel·lícula, etc., desmuntar sobretot què hi ha darrere d'aquestes, i qui hi ha darrere, que sempre acaba sent l'extrema dreta o grups religiosos extremistes. Si haguessis de definir llavors el festival, en general, ja no solament aquest any, sinó com el definiries amb una frase, amb dues frases? Home, el subtítol del festival, que precisament l'hem canviat aquest any, és un festival de cinema social i pensament cítric, no? Que no crític, o millor dit que també crític, no? Perquè nosaltres sempre diem que el món de la protesta ha de ser divertit, perquè si no, no convencerem a ningú. No? Doncs nosaltres intentem donar-li la volta a tots els actes que fem, doncs perquè siguin divertits, que siguin amens, que siguin festius, celebrar el cinema i treure'ns tot l'elitisme que per mi això mata el cine i els festivals, les alfombres rojas, els parlaments aquests infumables, la grandiloqüència, no? Que ens dediquem al món de l'art i de la cultura i de vegades aparentem tot el contrari, no? Del capitalisme més agressiu en el món dels festivals, per exemple, i bé, doncs això és el que definiria el festival. És fer-ho d'una forma creativa. Per exemple, si volem parlar de fer un acte, doncs com donar-li la volta perquè sigui més atractiu, perquè arribi a tothom, però sobretot que sigui més àcid, d'aquí la paraula, no? Que sigui punyent però creatiu i artístic.
Per tant, fer un festival molt més natural, més pròxim a la gent. Total. És per això que vau fer un any de transició, per replantejar idees, per veure aviam, com volíeu portar el festival? Per què es va fer aquest any de transició, per dir-ho d'una manera? Val. La resposta número 1 seria perquè l'equip, en aquell moment érem 7 persones i 6 eren dones, són dones, i la majoria van decidir ser mares. De fet, el resultat d'una d'aquestes mares veurem la pel·lícula al festival, i van decidir que ara la seva prioritat doncs, era, com la gent que té canalla, doncs, volien centrar-se en altres projectes més importants com la canalla, no? Per tant, l'aturada solament va ser per aquest aspecte que tu deies, que els membres que porten el festival van voler decidir ser mares, o era un tema que també es va aprofitar per replantejar idees sobre el festival? Sí, i d'una cosa que poc es parla, que és la salut mental de les persones, de cuidar la salut mental de les persones que treballen en festivals culturals, que ja de per si, o moltes vegades ens autoprecaritzem, ja no només econòmicament, sinó amb les hores dedicades a treballar-hi, i una mica tot això i també perquè volíem redefinir el festival una mica amb certs aspectes, i tot això va ser el moment de dir, parem un any, i és que no passa res. Vull dir, ningú ens obliga a estar cada any, no passa res per agafar una pausa en un projecte cultural, respirar, mirar-t'ho des de fora, perquè també el dia a dia no et permet, de vegades, en un festival, que podem donar la sensació que són 10 dies que treballes i ja està. I moltes vegades quan hi ha més feina és la resta de l'any, no? I no tens el moment de perspectiva d'allunyar-te i dir, a veure, inclús de dir què volem fer exactament o què volem que sigui aquest festival exactament. En quins aspectes, que mencionaves abans, per anar-hi més enllà, ho mires ara en perspectiva i dius, ostres, de fa 3-5 edicions anteriors a ara hem fet aquests canvis. Què creus que ha millorat el Festival Protesta? Perquè entenc que cada any es va millorant, a més experiència es millora. Sí, no sé si millorar, això ja ho dirà el públic, però sí que a nivell a nivell personal, per exemple, que hi hagi més pel·lícules. M'encanta el cinema, doncs poder donar la possibilitat que el públic vegi més pel·lícules, doncs això està molt bé. I segon, tot aquest canvi de filosofia amb la paraula cítric, això, del pensament cítric, de fer-ho més festiu, més creatiu, més popular. Parlaves de que vols que el festival tingui més pel·lícules, per tant hi hagi més com programació. Amb totes aquestes pel·lícules que projecteu, heu aconseguit provocar algun canvi? O sabeu si un fil de pel·lícules, una certa temàtica, s'ha aconseguit evolucionar a favor sobre aquell canvi? Després t'explico una anècdota d'aquest any, molt referent a això i molt representativa, però l'altre dia no sé qui escoltava del món del cine que deia, a veure, que li van preguntar, el cinema social pot canviar el cinema? I diu, bueno, jo crec que ser molt, no sé... Il·lus? Sí, o somiar una mica en coloms pensant que per fer una pel·lícula canviaràs molt la societat i sobretot perquè s'ha de reconèixer que la gran majoria del públic que vindrà al Protesta ja està conscienciada. No per veure una de les nostres pel·lícules el canviarem molt. Però sí cosetes, no? Per exemple, amb el tema del masclisme, que és una cosa que està dins de tota la societat i infecta tota la societat, inclús el nostre públic, segurament, i a tots nosaltres, no? Doncs sí que aquestes coses, el fet d'anar veient pel·lícules, inputs, activitats i tal, sí que pots anar canviant la mentalitat de la gent. Ara és una pregunta per als dos. Bon dia, Àngel. Com es gestiona que una pel·lícula entri dins un festival? És el propi festival qui contacta amb el director? És el director qui es promociona amb el festival? Escolta, jo he fet aquest documental, he fet aquesta pel·lícula. Com es gestiona? Pugueu, almenys, per exemple, en el teu cas, Anna, Josep, que has fet Sonogal, és una pel·lícula que ara en profunditzarem. Com ha arribat al Festival Protesta? En el cas del Festival Protesta ho pot explicar millor l'Àngel perquè jo no ho sé. Però aquesta és una pel·lícula, si quan fas un documental i el que vols és un recorregut en festivals, hi ha diverses fórmules, no? Una d'elles és anar a buscar una distribuïdora, la distribuïdora llavors coneix més un procés que tu desconeixes, ja n'hi ha molts, si ets director, guionista i muntador, ja fas molts papers, no els pots jugar tots, però, per exemple, aquest és un documental que es va estrenar al Festival de Cinema de Màlaga, la secció oficial de documentals. Aquell any van arribar 1.000 documentals.
Els hi van arribar 1.000 documentals. En aquest cas, a més, és Espanya i Llatinoamèrica. Són documentals que formen part d'aquest ecosistema que és el que entra dins a Màlaga. Doncs són moltíssims, no? És molt complicat entrar a un festival, a un dels grans festivals, o el que es considera festival de classe A, i la feina, no hi ha una feina concreta. Tu envies el documental i no sabràs mai si aquell programador que ha de veure 1.000 documentals li interessarà el teu. En el cas del Festival Protesta és un festival de territoris, un festival de comunitat, més petit, i que selecciona ja les perles, m'agradaria dir, que són les que penso Nosaltres ho diem també, la paraula aquesta. No sé si tu veus així també. Sí, total. Sí. En el nostre cas, no sé, bueno, sí que sé com funcionen molts festivals, però habitualment doncs mires o sigui, les productores, les distribuïdores, sobretot les distribuïdores a nivell europeu o internacional t'envien el catàleg amb les novetats de lo just el que acaben de sortir a distribució. I també nosaltres tenim unes distribuïdores de referència que fan aquell cinema que ens agraden, i també hi ha uns festivals que per nosaltres són referència fins al punt que cada any hi han 2 o 3 pel·lícules de cada un d'aquests festivals, perquè saps que jo de vegades sense mirar la pel·lícula sé que m'agradarà, no? Una mica això. Josep, director de Sonogal, abans de parlar del tema, escolteu una mica de què tracta. Si par exemple aujourd'hui, il y a une pirogue qui se trouve au port de Boudeli qui va partir demain à 5 h du matin, direction Espagne. Qu'est-ce que vous allez faire? Marietou? Si c'était moi, Oui? je vais partir. Pour quelques bonnes raisons. D'abord, Ha d'escoltar una mica a l'inici de la pel·lícula de Sonogal, parla una mica sobre aquesta immigració de gent africana cap a Espanya, quines problemàtiques té, què et va inspirar a portar a terme aquest projecte? Parlem molt de la migració, no? A dia d'avui és una temàtica que forma part de les nostres converses del dia a dia i volíem afrontar-ho des d'un altre punt de vista. Quan en parlem moltes vegades, quan és aquest recorregut migratori, ens en fixem des dels informatius, que jo soc periodista, a aquest moment en què arriben a una costa de forma precària, a la frontera, potser en el pitjor moment de les seves vides. Volíem anar enrere i fer-ho en el moment en què prenen la decisió. Em quedo o marxo? Potser no hi ha un moment precís, però volíem estar en aquests moments en els quals aquests joves adolescents, com la que hem sentit, el professor, en aquest àudio que sentíem, els hi pregunta: si demà surt una embarcació del port de Ziguinchor, qui pujaria? I tota una aula de joves, alguns aixequen el braç i els altres no. Alguns diuen: jo vull construir el futur de la meva comunitat, i els altres creuen que el que passa per les seves vides el més important és viatjar. Molts d'ells realment saben tota la informació, els hi han explicat ells, les seves famílies, tots els estan travessats per la immigració d'alguna manera, fins i tot alguns dels que sortiran en el projecte del documental han vist amics seus morts al mar. El que no són conscients segurament són de les xifres. Caminando Fronteres diu que el 2024 10.000 persones van morir intentant arribar a les costes europees per la ruta atlàntica, és la ruta més letal del món. Vivim en guerres molt intenses que fan que aquestes guerres a Ucraïna o a Palestina, el genocidi a Gaza, ens oblidem d'altres realitats molt més properes a les nostres, que és que morin 10.000 persones a l'any intentant arribar a casa nostra. Doncs volíem anar a veure per què. I el per què, doncs una resposta possible, perquè n'hi ha moltíssimes i és impossible saber exactament què li passa pel cap a algú quan pren una decisió així, és, per exemple, el nou colonialisme que s'emporta els recursos, i en aquest cas el que veiem tota l'estona és una embarcació, un vaixell, que intenta pescar però no troba peixos. Els acords europeus fan que els grans caladors europeus i xinesos treballin 24 hores emportant-se els peixos de les costes del subsaharianes, ja sigui del Senegal, la Gàmbia, etc. I en quin moment decideixes iniciar aquest projecte? Com arribes a gravar-lo? Entenc que és gravat a ple directe a Àfrica i narra una mica tot el que viuen ells com a persones. En quin moment passa? Amb qui contactes? Et contacten a ells? Com és una mica, si em podries fer 5 cèntims, de com es fomenta, com es forma aquesta pel·lícula Sonogal? Aquest tipus de projectes sempre són molt llargs, de llarg recorregut. Igual aquest té 4 anys. Això parteix d'una productora que tenia un interès en fer un projecte al Senegal per intentar... Ja hi ha hagut altres projectes lligats a ONG en el qual volien conèixer o intentar explicar als joves les dificultats del viatge o que es fossin conscients d'aquesta migració, perquè les dades fan que moltes famílies i les escoles i la societat i la comunitat estiguin preocupats per les persones que moren al mar i volen fer com formació per explicar. I a partir d'aquesta idea
idea d'aquesta formació doncs, va anar creixent i creixent per anar més enllà, no? Nosaltres no volíem explicar res al final, el que es va transformar és que són ells els que ens expliquen. I abans preguntaves, no? Molt bé, a veure si els espectadors s'emporten alguna cosa, si el cinema pot ser una eina de transformació social, no hi ha cap dubte, per mi pot transformar moltíssim, depèn a quina ment arriba i depèn a com et toca més o menys, però el propi Àngel, per exemple, que és una persona ja compromesa i que segurament coneix molt aquesta realitat, en ell, en el seu cas, igual com em va passar a mi, quan va veure aquestes noies joves que parlen sobre migració, que parlen sobre feminisme, que parlen sobre colonialisme, no ens esperàvem que noies de 16, 17, 18 anys estiguessin tan polititzades i tinguessin les idees tan clares. Ens sorprèn moltes vegades, perquè crec que el racisme o el que ens han explicat de l'Àfrica o aquest exotisme constant que tenim sobre altres països que no són el nostre, al mirar-nos només al nostre propi melic, fa que a vegades no pensem o no imaginem com és l'altre, no? I el que volíem fer en aquest documental és explicar l'altre. I aquest altre, a dia d'avui, ens hem de dir, en aquesta comarca, que també som nosaltres, perquè aquests altres també viuen amb nosaltres. I aquest documental, no ho vull desvetllar, però hi ha un moment que ens sobta perquè el mirall, el racisme que pensem que és a Europa, és el racisme que es viu a Sant Joan de les Abadeses, a Vic, a Barcelona, a Catalunya. Aquesta pel·lícula parla sobre immigració, és un tema que és candent ara mateix a l'actualitat. Saps si ha rebut més crítica que suport, si és viceversa? Com ha rebut una mica aquesta pel·lícula? En el documental en si, el públic. El públic, com et dic, no? Per mi és una eina de transformació aquesta pel·lícula, és que la gent quan l'observa podem crear molts relats, no? L'extrema dreta no para de crear-ne. Els fa molt fàcils perquè és molt senzill dir una gran mentida que t'enganxa. Aquest és més complicat, no? Però jo quan parlo, quan obro la meva boca, què voldria dir, no? El que he volgut dir és un documental que dura 70 minuts i en aquests 70 minuts el que podem veure són aquestes idees que ens ajuden a comprendre millor perquè les persones volen buscar un futur fora de casa seva, que és molt complicat. Perquè noies de 18 anys li volen dir a la seva mare demà me'n vaig, deixo aquesta casa, que és el meu lloc, el meu espai on hauria de créixer la meva identitat per buscar un futur millor. Doncs potser per la falta d'esperança, per les dificultats, etc. Volia intentar explicar aquest món, no? Que la gent en fos més conscient. El públic, en realitat, ho ha rebut de moltes maneres. És una cosa molt personal que no saps mai, no? El que sabem és que a Màlaga va enamorar la pel·lícula, que és a la seva premier mundial, després va anar al DOCS, que el DOCS és el Festival de Documentals de Barcelona, després estaran als cinemes, ara anem a diversos festivals, tant a Manresa, estem al Clam, a Som Lleida, aquí, a Vic, i a diverses també centres cívics de Barcelona, després anirem al Festival d'Hipòpoli a Florència, i ara també ens han comentat que anirem a Grècia. És una pel·lícula que atrapa molt perquè és una temàtica que ens acosta a la migració des d'un altre punt de vista i que sobretot està feta mirant des del punt de vista dels adolescents, de joves entre 14 i 19 anys, que és el que pensen, i doncs aquesta forquilla fa que sigui un mirall pels joves de casa nostra. I avui 250 nens aquí a Vic ho han pogut veure i nosaltres hem estat en aquell cinema, amb aquella tensió que hi ha 250 persones en una sala que no tenen ni 18 anys, no sé si ho han aconseguit estar 70 minuts callats per veure una pel·lícula que és observacional i que explica les coses d'una altra manera, no amb entrevistes, però els posa cara a cara amb la realitat de la migració del seu company amb qui seuen al seu costat per saber la seva família es va jugar a la vida al mar per plantejar-se preguntes i acostar-nos una mica més entre nosaltres. Josep París, Àngela Margant, Josep París, moltes gràcies per haver vingut a l'entrevista, per haver-nos acompanyat avui i per compartir amb nosaltres la vostra mirada crítica del cinema i una mica la crítica social i que el cinema és el que dèieu, té aquest poder d'intentar reflexionar a la gent. Esperem que l'edició vagi molt bé al festival i que la pel·lícula sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Merci. A vosaltres.